Ei, què passa, escaquistes? Què tal? Com esteu? Mira, avui un dia més comentant una partida de l'Atac Porc jugada per altra gent que no sóc jo i estic molt content. Potser és segurament, sí, sense cap mena de dubte, és la sèrie de vídeos que més m'agrada, no? Veure com gent diversa m'envia els seus atacs porcs provant l'obertura que estic intentant popularitzar i em fa molta il·lusió. En el dia d'avui us porto un parell de partides del Jordi Díaz Comas que, si veieu el xarxa de mat, segur que coneixereu perquè ha aparegut diverses vegades en el programa, del Platja d'Aro. Bé, no sé si és el president o no, però és d'aquesta gent que està ja portant a Karpov cada any, no? Per allà. Bueno, anem a veure dues partides, una que ha acabat amb, espera, a veure quantes jugades, amb 21 jugades, i l'altra que ha acabat amb 13 jugades, dues miniatures amb l'atac porc, així que anem a veure les dues perquè les dues tenen alguna cosa interessant per veure, d'acord? La primera, desenvolupament clàssic, ja sabeu, les tres primeres jugades quasi sempre són les mateixes. Les negres opten per enrocar-se curt aviat, però amb l'estructura de fianchet, que és bastant més difícil de jugar contra l'estructura de fianchet que, per exemple, contra una estructura de E6 i D5 en l'atac porc, d'acord? Segueixes amb el desenvolupament. Aquí m'hagués agradat més segurament cavall C3 per evitar-te sorpreses desagradables d'ara. Si cavall E4 ja comença a ser una mica desagradable, d'acord? Per tant, cavall C3 sobretot desagradable perquè té l'alfil aquí apuntant, no?, amb aquesta descoberta. Si el desenvolupament hagués estat així i així, doncs aleshores segurament sí que B3, l'ordre primer cavall C3 o B3 dona més igual, però si es fianxeten i posen l'alfil a la gran diagonal, clar, fer B3 és perillós, d'acord? Jo hagués preferit cavall C3, però bueno, roc curt, alfil B2, d'acord, cavall C3 s'acaba fent, per tant, perfecte. I ara ja tenim l'estructura bàsica, són les 7 primeres jugades fetes tal com toca, amb aquell detall de l'ordre, però tal com toca. El que passa és que les negres, ja sabeu, que contra fianchet sempre costa una mica més, d'acord? Hi ha els típics temes de cavall aquí, peó amunt, i si cavall par, doncs torre par i peó par i escac i mat, d'acord? Això és un tema que existeix, és veritat, que l'avançament del peó a G6 debilita d'alguna manera o fa que l'atac blanc pugui esdevenir més de pressa, perquè això és un punt de contacte, no?, el peó, però també, i la clau és aquesta, també permet un alfil F5 duríssim, sempre duríssim. I aquí les negres no només han jugat així, sinó que després han jugat amb cavall BD7, que permet cavall C5, i cavall C5 també molesta molt perquè evita que tu puguis posar l'alfil a D3, d'acord? O sigui, les negres estan jugant, ja veurem que després fa cavall C5, però estan jugant potser de la manera que més molesta, o una de les maneres que més molesta quan ja has pogut fer l'estructura. Hi ha altres maneres que ja directament a la jugada 3 has d'abandonar el somni aquest de poder fer l'atac porc de sempre i has de fer una altra cosa, d'acord? Però quan et deixen fer l'estructura, probablement aquesta cavall C5 i fianchet i alfil F5, que no la farà durant la partida, però són les idees potser més molestes, d'acord? Ja es llença l'atac, perfecte, torre E1 per, fer veure que vol avançar aquest peó, tal, desenvolupament normal. I ara en roc llarg. Bé, en roc llarg potser no cal. Jo hagués preferit ja potser cavall G5 per F3 i G4, d'acord? I a veure si ho pots fer cavall F3 i G4 abans de que ell pugui posar l'alfil a F5, d'acord? I si t'expulsen el cavall, no? Si tu fas ara cavall G5 i et fan H6 expulsant tal, aquí hi ha dues maneres de jugar, d'acord? Una és a jugar, a veure a la gresca, a passar-ho bé, que és cavall per F7, d'acord? I després alfil D3 i amenaçant aquest. És divertit de jugar, això. Recordem que estem jugant una partida ràpida i que el nostre objectiu tampoc és fer les jugades més precises i científicament més bones, d'acord? Simplement és per liar la troca. Però si creieu que cavall, jo ho he jugat, cavall per F7, cap problema, però si creieu que és excessiu, doncs aleshores cavall E4 també està bé, després de cavall G5 i H6. El problema d'enrocar-se llarg, quin és? Doncs que cavall G4 és molt molest. De fet, és molestíssim. Cavall G4 les negres ja deuen estar guanyant. A veure, potser no? Perquè tens D3 defensant aquest peó, però és que aquest cavall, et costarà expulsar-lo d'aquí i és molt molest, Per aquests dos motius, jo m'hagués esperat a fer l'enroc llarg i hagués fet el cavall tal, per també F3 controla aquests dos salts de cavall, que sempre està bé, vale? Les negres A6, tampoc, no? Ells han fet una
estructura, no? Tal qual, aquests peons, tal, els cavalls, i de moment, com que no li estàs posant més problemes, tot i que H4 ja és una mica així de problemàtica, les negres, bueno, pues van a jugar el que han de jugar, no? Suposo, com que tu ja vas a l'atac del flanc de rei, ells vindran a l'atac del flanc de dama, no? Un contra de roc curt i l'altre contra de roc llarg, o sigui que bé, de moment, tot el que ha de passar, ja està passant. H5 és molt millor quan ja tens el cavall aquí, no? H5 per al tema aquest, no? De que si ja tinguessis el cavall aquí, doncs cavall part, torre part, peó part, i entres aquí amb escac, i tot i que no és mat perquè ja s'ha fet una escapatòria abans sense voler, captures aquest peó amb la dama després de l'escac i estàs tocant F7 i per les negres tot és molt feixuc, molt complicat i tal, val? H5, la meva recomanació és que primer tinguis el cavall a G5 per assegurar-te aquesta amenaça de l'escac a H7, d'acord? I ara les negres, doncs, posen ja finalment el cavall a C5 i mireu que bé triangulen aquests dos cavalls a E4 i a part que bé triangula aquest cavall amb un futurible alfil F5, de que les dues peces estarien controlant la casella D3, d'acord? I aleshores ja no pots posar aquest alfil aquí quan et fan alfil F5 tocant la dama, que moltes vegades posem l'alfil aquí per canviar-lo i ja està, perquè no el podries posar perquè serien dues peces sobre aquest alfil quan només està defensada per la dama, no? D'acord? Temes desagradables per les blanques, però clar, les negres han de fer també, no? I bueno, vale, sí. Són partides ràpides i no estem jugant el més precís que podem. Potser és veritat, vale, però s'han de fer i no les fan. Captures aquí, mira, no les fan perquè ja no li permets a la primera jugada, no? Ara ja no pot posar el fil F5, perfecte. Però ara sí que podrà, d'acord? Captura amb el de F en comptes amb el d'H. La veritat, no sé valorar quin és millor. Potser millor amb el d'H per el tema de les illes de peons. Mantindries una única illa de peó havent capturat amb el d'H. I després també que el d'H pot quedar dèbil, no? El d'H, en algun moment, si aquest cavall s'aparta, pot quedar dèbil amb cavall G5 i doblar les terres aquí. El d'H pot ser un punt a atacar, no? I es pot perdre aquest peó. Però bé, ara ve aquí. De moment no està amenaçant el peó perquè hi ha té el cavall i el rei defensant i hi ha dues peces blanques atacant, o sigui, 2x2 tal, controlat. I ara les negres podrien haver fet l'alfil F5 que em molestaria molt i el sentit de l'atac costaria de veure, perquè clar, amb el fil F5 doncs pràcticament, bueno, pots fer o D3 o E4 o cavall aquí, no? Pots fer algunes d'aquestes i després intentar F3 i G4 per expulsar l'alfil novament, però és molt lent, t'ha aturat molt aquest cavall aquest i l'alfil es compenetren molt bé i sempre és complicat, no?, aquest alfil F5. Però bé, les negres no ho fan H6 tocant el cavall i ara les blanques es precipiten per aquest tema d'alfil F5 que sempre existeix i que és un mal de cap rotund, absolut, d'acord? Què hagués fet jo per evitar alfil F5? En algun moment intentar evitar aquest salt o ja quan l'ha fet tocar-li el cavall perquè s'aparti i aleshores si fa alfil F5 tocant la dama guanyant un temps, avançar aquest peó i ja li queden les dues peces tocades, vale? I mentre aparta una captures l'altra i això és una opció, tot i que no ve de gust, no? Obrir-te encara més i posar més a tir a les defenses del teu enroc, però és que alfil F5, mira, després aquí ve una entrega de torre que semblava bona, però és que alfil F5 resol tots els problemes de les negres. No la fa, d'acord? No la fa perquè això també és psicològic, Tu estàs aquí, has avançat aquest peó, una, dues, has capturat, has vingut amb aquest cavall, has vingut, tens l'acció de la torre aquí, tot com apuntant per aquí. Llavors, quan comences a jugar per aquí, quan fas moltes jugades seguides per una mateixa banda, les negres, sobretot a una partida ràpida, també comencen a concentrar-se més en on estan passant les jugades i s'obliden de que hi ha més taulell més enllà. Llavors, aquí les negres van capturar, que és ja mortal de necessitat, però si haguessin fet alfil F5, doncs tindrien avantatge claríssima, perquè has de fer alguna cosa, has d'apartar la dama, no la pots apartar, t'has de posar al mig, has de posar alguna peça al mig, i aleshores quan la poses ja captures aquí, i la gràcia de l'entrega de la torre era que poguessis capturar G6, que és el que va passar durant la partida, vale? Captures a G6, això ja està dativ beneït, vale? Escac, tens aquí, fas el fil aquí per deixar pas a la torre i fer escac i mat, d'acord? Intenten evitar-ho com poden, i aquí ja, per si us interessa i ho voleu resoldre vosaltres, aquí hi ha un escac i mat en 4 jugades, d'acord? De les blanques. Penseu quina és i intenteu resoldre, i si ho aconseguiu m'ho deixeu als comentaris, d'acord? Però no és el que va fer el Jordi, sinó que va capturar aquí,
deixant-se el cavall, però bueno, permetent això, no? Aquest escac definitiu. Aquest escac que tal... Bueno, l'avantatge és claríssim ara, d'acord? I les negres pues, abandonarien de pressa, abandonarien d'aquí poc. Aquí mateix ja està, l'avantatge és més que clara. Mira quantes peces aquí. Bueno, pues tens una torre de més. Una torre de més i 2 peons. Perfecte. Sí, amb tècnica això es guanya. I les negres ho sabien, per això van abandonar. Sí que han seguit unes quantes jugades quan aquí ja no cal que segueixis, no? Però bueno, s'havia d'intentar. Bona partida, amb aquest sacrifici de torre una mica dubtós, però bueno, sempre és impactant, no? Veure-ho. Anem a veure la següent partida, que també té la seva gràcia, i mireu, aquí tinc 3 pestanyes més obertes, d'acord? Per què? Ara us ho explicaré. Perquè aquesta partida és molt curteta, com la que vam veure-li del Víctor Cullell la setmana passada, que també era una partida molt curteta, i després vaig buscar més exemples amb la mateixa posició, vale? Que era l'entrega del cavall aquí, temàtic, per amenaçar l'únic defensor d'H7 i fer el mat amb cavall i dama, d'acord? No sé si us recordeu, si no aneu a mirar el vídeo, que estava molt bé. Doncs aquí passa una cosa similar. El Jordi aconsegueix una posició ja decisiva, molt aviat, i és una posició que es dona moltes vegades, i per això us porto 3 partides meves d'exemple, d'acord? Anem a veure. Ja fa 3 E3 C4, tot correcte, vale? Aquesta disposició, veieu la diferència, no? Amb la partida d'abans, quan estava fianxatat aquí, quan aquest peó estava aquí, l'alfil aquí, doncs l'estructura dels negres per aturar els atacs sembla molt més sòlida que si es desenvolupen per aquí, d'acord? Però el que fan les negres és pel qual neix el concepte d'aquest sistema d'obertura, no? Que és que a una partida ràpida no volen complicacions i faran el que estan acostumades a fer, que és seguir més o menys els preceptes clàssics, establir una estructura central de peons, treure les peces menors i enrocar-se llarg. Exacte, som a la jugada 6 i ha passat això. I són les premisses bàsiques perquè l'atac porc funcioni, d'acord? Aleshores, tu ja has acabat de fer les teves jugades d'estructura i tal, i les teves peces menors, però tot enfocant, ai, perdoneu amb la fletxa, tot enfocant cap aquí, d'acord? Bueno, cap a l'enroc curt. Ai, però ara no surt? Vale, perdó. Aleshores, estem a la jugada 7 i la partida no dura gaire més, d'acord? Treuen el cavall perquè també és una estructura clàssica i ja vas a l'atac. Fan H6 per evitar el salt de cavall, però és que no l'eviten. Per què? Perquè si capturen, com passa en aquesta partida, tu captures, toques el cavall, si no te'l volen tornar, què han de fer? Doncs saltar aquí o aquí baix, però si salten aquí baix s'estan deixant l'escac i mat amb la torre i la dama, per tant l'han de posar al mig. Tu capturen en peó, captures en dama i estàs amenaçant aquest escac i mat. Com es defensa? Bueno, les negres van intentar defensar-ho amb G6, però no resol els problemes perquè la triangulació ara no és amb dama i torre, sinó que és amb alfil i torre. Veieu? Bueno, m'encanta. M'encanta perquè té tot el sentit, no? Va amb les jugades que has fet i amb la voluntat de jugar d'aquesta manera. Com deia, jo m'he trobat en moltes ocasions amb aquesta posició o molt similar, d'acord? De que et capturen a G5, llavors salten amb el cavall aquí, normalment a E4, perquè el canvis i ja poses la dama aquí. Anem a veure. Fixeu-vos. És pràcticament la mateixa posició. Tornem a la partida anterior, pràcticament la mateixa. Què ha canviat? Doncs, a la meva partida, la dama està aquí a C7 en comptes de a D8, com estava amb la del Jordi, i l'alfil està a E2 en comptes de F1. És un temps més que s'ha jugat, però s'ha arribat a la mateixa posició. Què fan les negres ara per intentar sobreviure? G6 també, i es deixen l'escac i mat. O sigui, veieu? Això passa sovint. Què passa si no fan G6, d'acord? Anem a veure un altre exemple en el que no fan G6, però és una posició bastant similar, vale? Ha durat més la partida fins ara, estem a la jugada 15 i estem en una posició bastant similar. La columna A coberta, la dama aquí després d'haver fet aquests canvis, no? Aquest peó és clar que ve d'aquí, llavors ara les negres han de jugar. Què fan? Avançar aquest peó, posant-se al mig de la trajectòria de la dama, però què passa? Que aquest el deixen dèbil. Te'l deixen dèbil, captures, posen la torre al mig i què passa? Que com que tens aquest peó tan avançat després d'haver capturat aquí, havent entregat el cavall, vale? Han entregat el cavall, l'han capturat, però a canvi de l'entrega de cavall tens un atac definitiu i avances el peó i la torre està clavada, perfecte. Ven a defensar-ho i què passa ara? Què passa? M'ho dieu vosaltres?
què passa aquí? Doncs que captures, i si capturen amb dama, desplaces el rei i captures la dama i s'acaba la partida, d'acord? Aquest F5 també passa moltes vegades, F5 per posar-se al mig de la trajectòria de la dama i amb la torre per no fer escac i mat, per no haver de fer G6 perquè també et deixes escac i mat, doncs fan F5 però es deixen aquest peó amb escac, han de posar la peça al mig i avances i ja està, d'acord? I anem a veure una tercera partida en la qual, què passa? Doncs la mateixa posició, ja veieu, que van de capturar el cavall, la diferència és que aquest alfil està a D6 en comptes de E7, però bueno, i que aquest cavall està a B8 en comptes de D7 perquè el temps que han intercanviat és avançar aquest peó, però és que és el mateix, vale? Llavors captures aquí, fan G6 per evitar-ho ja, i ara potser sí que val, i de fet t'estan tornant el cavall, però què passa? Doncs que l'entrega temàtica segueix funcionant perquè ara estàs amenaçant el cavall amb dues peces, no hi ha manera de... Bueno, amb dues peces, això ja està, això ja està més que decidit. Si capturen el nostre cavall, doncs és l'escac i mat aquí, no? Amb el fil i torre, que ja hem vist en un parell de partides. Si capturen el cavall amb un peó, doncs aleshores tu captures el cavall amb l'alfil, amenaçant aquest mateix mat i al mateix temps amenaçant la dama. Per tant, han d'escollir o dama o mat i ja està, i s'acaba la partida, d'acord? Què fan? Venen cap aquí, cavall H7, no? És bona perquè poses enmig de la trajectòria i evites aquest mat mentre salves el cavall, però amics, existeix aquesta entrega que després de captura vens aquí amb el cavall, fas escac, s'ha de posar a una casella a tir del teu alfil, vale? I mentrestant, ara no cal que facis la descoberta, ara portes la dama a l'atac amenaçant 1 i 2 escac i mat. Per tant, ho intenten evitar posant-se aquí, tu vens perquè igualment ara és 1 escac i mat, per evitar-ho han de posar la torre, però ara és quan aprofites que està preparada la descoberta. Saltes fent escac i abandona perquè com que és escac doble, l'única alternativa que té és posar-se aquí, captures amb escac, l'única alternativa és posar-se aquí, llavors fas aquest escac amb l'alfil i captures la dama després, d'acord? Bé, com deia a l'inici del vídeo, jo estic molt content d'aquesta sèrie de vídeos, no? Que gent m'envia els seus atacs porcs, em fa molt feliç i us animo a provar-lo i a passar-me'l igualment, perquè vull penjar un vídeo a la setmana d'algú que juga a l'atac porc i m'envia les seves partides, i estic molt content perquè ara les properes 3 setmanes ja tinc material, o sigui, de moment hi ha 3 persones més i a veure, fem el repàs. Vam començar amb el Josemi, després vam comentar la partida del Catarineu, després la del Jordi Seguí, la del Víctor Cullell, ara el Jordi Díaz Comas, i tenim 3 més en cartera. Per tant, 8 de moment. Estic molt content. Moltes gràcies a tots per enviar-me les vostres partides i sé que més persones l'esteu provant. Envieu-me alguna que la comentarem, val? Vinga, fins la propera.